En esta moció presentem per a fer un pla d'ocupació local amb caràcter social. A principi d'any, el Partit Popular, a través del Consell de Ministres, va aprovar el decret llei 20-2011 en el que s'articulava noves pujades d'impostos, de taxes, algunes congelacions, reducció d'ofertes de treball, retallades en pensions i augment d'altres impostos indirectes. Entre elles, este decret llei regula de manera graduada l'augment d'impost sobre béns immobles, l'IBI. A Llíria, la pujada d'aquest impost, segons marca este nou decret llei, serà d'un 10%. Aquest augment impositiu, sense dubte, va suposar uns ingressos extraordinaris que, a hores d'ara, no tenien previstos les administracions públiques locals, però que també va suposar una nova càrrega tributària als ciutadans que ha de tindre per a nosaltres, per al grup de Compromís, una finalitat concreta. Si no, no s'entendria tindre més diners i no tindre un objectiu per als mateixos. Nosaltres, des del grup de Compromís, entenem que aquest esforç econòmic i fiscal que han de suportar els ciutadans de Llíria a nivell municipal ha d'adreçar-se a pal·liar una de les lacres més grans que tenim en aquesta localitat, com és l'atur. Amb els milions d'euros que van a generar per l'augment impositiu de l'IBI, es podrien generar milers de llocs de treball a l'elaboració de plans d'ocupació local. Uns plans que han de tindre com a primer objectiu a les unitats familiars que en aquests moments no treballa cap dels seus integrants i ja no reben cap ajuda social de caràcter monetari. Per això nosaltres també presentem aquesta proposta d'acord, la creació d'un pla d'ocupació local amb els recursos econòmics provinents de l'augment de l'impost de béns immobles i que des de serveis socials s'establisca una borsa de treball amb criteris objectius que nodrirà aquest pla d'ocupació local, el qual anirà adreçat prioritàriament a les famílies i persones que es troben en situació social i econòmica crítica i els llocs que es generen complementaran els serveis públics municipals que actualment ofereix el municipi a la ciutadania dintre de les seues competències. Això és el que nosaltres presentem al plenari i ens agradaria que aquesta nit se donarà suport perquè entenem que és una de les mesures que dins del que és la reducció de l'atur, que jo penso que és un objectiu per part de tots els governs, en tots els nivells, tant a nivell estatal, autonòmic com local, doncs seria un pas endavant i sobretot en una situació d'eixida a unes famílies en aquest cas que estan en un moment molt crític a la nostra localitat. Moltes gràcies. Sí, bé, jo sé que el pressupost que aprovarem era un pressupost, en aquest cas encorsetaet i molt apretat i sobretot venia condicionat per el tema del pla de reequilibri, això ho sabem, però també sabem que és un pressupost que, segons va dir el regidor, estava fet en rigor, responsabilitat i que tenia ja en compte la conjuntura econòmica, amb la qual el que són els comptes que se presentaren donaven pressupost que cobrien les necessitats i tot allò que en principi havien consignat pressupostàriament, sobretot perquè també diu que es presentava equilibrat i sobretot en l'objectiu de l'estabilitat pressupostària. I també ens agrada molt una frase que digui que com a objectius tenia el tema de donar prioritat a les necessitats socials, això és una prioritat, i també creació d'ocupació, que és la millor manera de fer política social, cosa que nosaltres compartim i que en aquest cas nosaltres hem fet els deures des del grup de Compromís. Creiem que hi ha una oportunitat molt bona per part de l'Ajuntament per donar pas a aquests objectius que se marcaven en el pressupost i sobretot perquè en aquesta multitud de possibilitats que hi ha del pla econòmic, en aquest cas del pla d'ocupació que podem tirar endavant, el que sí que podíem fer és que nosaltres no hem tassat quan se té que ficar en funcionament. Sabem que el pla d'ocupació tindrà una temporalitat, sabem que hi ha que fer uns ingressos i que hi ha una temporalitat per fer els ingressos i que l'Ajuntament en aquest cas va tindre una aportació extra per l'impost que se va girar a tots els ciutadans. Nosaltres creiem que tenim en aquest cas una demanda ciutadana que reclama respostes a tots els nivells. Nosaltres tenim l'oportunitat de donar una resposta clara i concreta a través de l'articulació d'aquest pla d'ocupació local a nivell de caràcter social. Nosaltres entenem que el treball, en aquest cas la gent està bé que recibisca un tipus d'ajuda o en aquest cas hi ha que passar de les ajudes, en aquest cas concretes o puntuals que estan donant a famílies molt necessitades, i en Llíria tenim centenars de famílies molt necessitades, tenim que passar a accions reals. El pla d'ocupació que presenta el grup Compromís és un pla d'acció real, en aquest cas i factible, perquè tenim un recurs econòmic que pot avalar-lo o pot recolzar-lo. Tenim l'oportunitat de generar ocupació i també solucionar situacions dramàtiques. Nosaltres també volem que se reactive l'economia local. Què millor per reactivar l'economia local que posar diners en circulació, i en aquest cas en les butxaques de moltes famílies de Llíria que se reinvertiran perquè el que van a comprar més que tot seran productes bàsics i se reinvertirà també en el que és la població.
Nosaltres diem que si en aquest cas no hi ha una conjuntura per a fer grans esforços o grans inversions, sí que hi ha que fer xicotetes aportacions a nivell de plans concrets, a nivell municipal, com este que nosaltres proposem, que sí que d'una manera ajuda a pal·liar un dèficit social i econòmic a una sèrie de famílies que estan patint una greu situació, i per nosaltres estem ajudant a reactivar l'economia a nivell local també en uns ingressos atípics i que si entren en les butxaques d'aquestes famílies se repartiran a la nostra població. Nosaltres entenem que és una proposta en positiu, una proposta oberta a la temporalitat. No diguem que se fique en aplicació demà o després demà ni el mes que ve. Hi ha que veure un procedir, hi ha que veure els ingressos com van funcionant i tampoc estem dient que se destini el 100% de tot l'IBI. Si tenim que recaptar 500.000, pot ser 400.000, 300.000, 200.000, el que siga. El que sí que tenim que ficar-se és en marxa per a poder reactivar i fer plans i propostes en positiu. Nosaltres estem en aquest compromís. Nosaltres, des de la nostra responsabilitat com a membres d'aquesta corporació, creiem que és una bona oportunitat per a començar a donar eixida al tema de l'atur i sobretot a un col·lectiu molt concret que en aquest cas està passant una situació molt dramàtica i que en aquesta proposta de pla d'ocupació local donarien solució. I per això sí que demanem que se fique o s'aprove la seva posada en funcionament i després ja determinarem quan, com, de quina manera i en quina quantitat. I això és el que nosaltres proposem avui al plenari de Llíria. Moltes gràcies. Els crèdits, la veritat és que me deixa un poc preocupat el tema de que no puguem treure els crèdits que faci falta per complir el pressupost. Espero que al llarg de l'any tot això els bancs reaccionen d'una altra manera i per almenys podran cobrir les inversions i la part en aquest cas de despesa que tenim corrent en aquests crèdits. Bé, jo penso que el tema de l'aplicació de l'IBI és clara. Se va donar, està aprovada per llei i en aquest cas això se va aplicar. Anem a tindre la quantitat, no la sabem, també dependrà del nivell d'ingressos que se produïsca al llarg del seu cobrament. Després també tenim un tema molt important que s'ha anunciat i que farem una proposta i que sembla que igual la nova llei de pressupostos se recull, que és el tema de la liquidació negativa del 2010. Crec que ja també se va prorrogar en vez de 5 en 10 anys. Això també ens donarà un ingrés, una despesa que no tindrem que anar fent menor despesa al llarg de tot el que és el 2010. Tot això és un cúmul de circumstàncies que en aquest cas sí que és de veres que ens van a produir una sèrie de rentes positives a nivell de l'Ajuntament que nosaltres en aquest cas el que estem dient és que hi ha que reorientar-les i reorientar-les a un tema concret que és el pla d'ocupació social a nivell local. Que està clar que nosaltres no anem a solventar tot el problema de paro que hi ha a la localitat, però sí que anem a donar solució a unes famílies i a unes persones que concretament estan en una situació molt delicada. Jo sé que vostès ja han demostrat la seva voluntat de no aprovar el que és la proposta, però me queda la part positiva de que s'han compromès a que si al llarg de l'any hi ha un remanent, en aquest cas positiu, de tots els ingressos que n'hi ha, doncs sí que destinem aquesta part al final de l'any, els últims mesos, o quan puguem, a nivell temporal, sí que destinem la quantitat que suposa o que isca d'aquest ingrés major que anem a tindre i dels millors estalvis que puguem tindre per un altre lloc, destinem-ho a fer un pla d'ocupació local, sobretot de caràcter social, que a través dels nostres serveis socials puguem determinar a quines persones se pot adreçar, sobretot a les que estiguen més necessitades, i això, des de l'Ajuntament de Llíria, estarem posant aquest xicotet gra d'arena per contribuir a que en aquest cas l'atur, que és una problemàtica que ens afecta a molta gent cada dia més i que sembla que no para, doncs des del que és el nostre nivell, a nivell local, a nivell de corporació, nosaltres donem el primer pas per a donar una solució. Moltes gràcies.